entre 23 i 15 minuts menys de temps per unir Tortosa i Barcelona. Aquest és un dels principals avantatges que suposarà l'entrada en funcionament dels 4 nous trens que han acordat la Secretaria de Mobilitat i Renfe i que començaran a rodar el pròxim dijous 20 de març. Es tracta d'aparells de la sèrie 449 que, segons Ricard Font, aporten més prestacions als usuaris. 4 trens ràpids, 4 trens còmodes, 4 trens en els quals els seus usuaris tindran accés a totes les millores de qualitat que avui dia tenen, els estàndards de qualitat que tenen arreu de Catalunya. I en aquest sentit incorporem 4 serveis que, a més, guanyen entre 23 i 15 minuts en el que són les seves relacions amb Barcelona. La reducció de temps s'aconseguirà per una combinació de les prestacions dels nous combois més ràpids, així com per l'eliminació de 4 parades al llarg de tot el trajecte, amb la qual cosa es convertiran en semidirectes. En concret, les 4 sortides que compliran aquesta característica són els 3 que surten de Tortosa a les 6 del matí i arriben a Barcelona a les 8 i el que surt a 3:45 del migdia per arribar a la capital catalana 20 minuts abans de les 4 i el que surt de l'estació de Sants a 2:45 del migdia per arribar a Tortosa a 2:45 i el que arranca a 2:45 i arriba a la capital del Baix Ebre a 2:45. El president de Renfe assenyala que reduir el temps entre Tortosa i Barcelona jugarà a favor dels viatgers i del territori. Vamos a observar cómo funcionan estos nuevos servicios. Yo creo que el bajar, como se va a bajar de las 2 horas en algunas de las frecuencias en la conexión de punta a punta, pues va a hacer servicios muy competitivos y que haya más personas que vengan a utilizar el tren. Des de les Terres de l'Ebre s'han mostrat satisfets de la millora, però han assenyalat que no és suficient. Evidentment no en tenim prou en 4, doncs esperem que quan sigui possible hi hagi moltes millores en quant a també la infraestructura, els trens i en quant als temps de durada dels trajectes. També ens agradaria que se fiquessin més combois. Avui per avui hi ha un impediment físic, que és el pas entre Vandellòs i Tarragona, de que solament hi ha una via i per tant no caben més trens. Quan això estigui solventat, i em consta que des del Ministeri estan treballant en aquesta línia, segurament ens donarà moltes més possibilitats. El cost de l'entrada en servei d'aquests trens puja als 900.000 euros que finançarà la Generalitat. Al final de la reunió, el president de Renfe ha rebut una representació de la plataforma Trens Dignes, en la qual aquest col·lectiu han transmès la necessitat de millorar el servei, també pel que fa al preu del tiquet.